La Selva ha sabut reinventar la jornada de Sant Jordi enmig de la situació d'excepcionalitat generada per la pandèmia de la Covid-19. L'epicentre de la Festa de la Rosa i el Llibre a la Selva, el Portal de Vall, ha cedit enguany el protagonisme a les xarxes socials i a originals activitats que han fet extensiu l'esperit de Sant Jordi a la nostra vila. Les àrees de cultura i joventut s'han fet càrrec, com cada any, del disseny d'un programa en el qual en aquesta ocasió s'hi ha sumat l'àrea de comunicació i també la complicitat de diverses entitats salvatanes. Un dels actes més vistosos ha estat la distribució gratuïta de contes i llibres per als més petits que s'ha fet carrer per carrer amb l'objectiu que cap infant es quedés sense un obsequi commemoratiu de la Diada. Al so de la música, els pares i mares, avis i àvies, prenent les mesures adequades de seguretat, han sortit a rebre els repartidors, que els han entregat un llibre que ha variat en funció de l'edat dels nens i nenes, que s'ho han mirat atentament, amb certa expressió de sorpresa i il·lusió, des de finestres i balcons. Balcons i terrasses que precisament no han perdut l'encant i s'han engalanat per celebrar com és degut la Diada. Així lluïen molts d'ells a la Selva, motius de princeses, dracs i cavallers i la senyera, símbol identitari del poble català. Els veïns del carrer de l'Hort del Guitarró han anat un pas més enllà i han decorat amb una senyera gegant els blocs de pisos, una mostra més del sentiment de col·lectivitat que aquestes setmanes està deixant moltes imatges per la posteritat. L'Escola Abel Ferrater, a més, ha publicat un seguit de vídeos des del confinament, emplaçant a tota la ciutadania, però especialment als més petits, a gaudir d'aquest Sant Jordi a través de treballs manuals i propostes per donar ales a la creativitat. El Sant Jordi a la Selva ha tingut bona part del seu protagonisme a través dels mitjans de comunicació locals. Per una banda, des de Canal Camp, que durant tot el dia ha emès programació especial amb lectures compartides de rondalles de Hans Christian Andersen, protagonitzades per voluntaris de la Biblioteca Municipal, així com nois i noies del Casal Jove que han llegit el conte El Buscador, de l'escriptor argentí Jorge Bucay. I per altra banda, des de Ràdio La Selva, l'emissora municipal ha recreat sonorament el que és una de les accions més tradicionals del dia de Sant Jordi al municipi, la ballada de sardanes. Tal com van fer per Setmana Santa amb les processons, veïns i veïnes han sortit a balcons i terrasses amb els seus altaveus, han esperat en aquesta ocasió al punt de les 7 de la tarda i han inundat carrers i places salvatanes amb el so de peces tan conegudes com la Moreneta, Baixant de la Font del Gat o la Santa Espina. De nou, la coordinació entre veïns i veïnes ha permès que el so de les sardanes arribés arreu del nucli urbà. N'hi ha que s'han atrevit amb els curts i els llargs, mentre que altres han tret els seus instruments i s'han unit a les sardanes que sonaven des del 105.8 de l'FM. Entre sardana i sardana, diversos rapsodes locals han donat veu a poemes connectats a aquesta festivitat. Donada la bona rebuda de totes les activitats, més en aquest context tan excepcional, l'alcalde de la Selva i regidor de Cultura, Jordi Vinyals, ha volgut traslladar un missatge d'agraïment a tota la ciutadania que ha fet lluir el Sant Jordi d'enguany. Aprofitar per donar un agraïment total a totes les persones i entitats del nostre poble que han col·laborat amb aquesta organització d'aquest Sant Jordi tan especial, d'aquest Sant Jordi des de casa, a totes les persones que han fet sonar la música de les sardanes des dels seus terrats i balcons i finestres, a totes les persones que a través dels canals d'Instagram han fet concerts, els que han utilitzat a través dels nostres mitjans de comunicació han fet lectures de rondalles, en especial el personal de l'Ajuntament, els treballadors i treballadores que han fet possible de fer arribar els contes a tots els nens i nenes del nostre poble. La cirereta al pastís a una diada de la qual se'n parlarà durant molts anys l'ha posada poc després de les 8 del vespre l'artista salvatana Alba Sanz des del compte d'Instagram de Joventut. La jove ha ofert un concert en acústic en què ha versionat, per exemple, temes d'Ed Sheeran, Luis Miguel o Sopa de Cabra. Passen els dies i dies, aguanten humiliacions, l'odi no té força quan s'està sol. Petits, joves i grans han viscut d'una manera o d'una altra aquest Sant Jordi tan especial, fins i tot els avis i àvies salvatans que han rebut a casa seva una rosa feta a mà i un llibre de part dels col·laboradors del Punt d'Atenció de la Creu Roja.